falta personal. No, que falta personal a les empreses. Però si hi ha la tira de joves a l'atur, com pot ser, si estem superpreparats? Sí, ara estudieu molt, però de gent bona per treballar, poca. El problema no són els estudis. El problema són els diversos temes col·laterals. Col·laterals? L'Insta i aquestes coses? No, miraré d'explicar-me. Per ser un treballador del que sigui, calen una sèrie d'elements que necessiteu millorar. Apunta. Quan entres a una empresa, no esperen que els hi expliquis allò que t'han ensenyat a FP o a la universitat. El que volen és que tinguis ganes d'aprendre allò que ells ja saben. I això us costa molt. Si ets dels bons, quan arribes a casa, busques allò que no has acabat d'entendre del que t'han explicat. Però això, en molts casos, és demanar massa. Quan som joves tenim molta energia i volem canviar el món. Però tinc una pregunta. Sí, espera un moment que t'ho acabo d'explicar. Bé, el tema és que quan ets més gran te n'adones, però escolta, que el món no es canvia ràpid o fins i tot no es canvia. És que jo i la paciència no és un dels vostres forts. Sapigueu escoltar activament i mirar de preguntar més que opinar. Així aprendreu més. Quina era la pregunta que tenies? No me'n recordo. No t'estava escoltant. Arribar a l'hora a la feina és molt recomanable, però parlo més de complir els temps establerts per cada cosa. Si t'ho han demanat per demà al migdia, ho has de tenir. Si no pots fer-ho, ho has de dir abans de demà al migdia. Altra gent pot dependre de tu i els fallaràs. Has d'anar a treballar cada dia. Direu, home, ara t'has passat. Què? Això és un problema molt greu actualment. Els nostres avis anaven a treballar de dilluns a dissabtes 15 hores diàries i no fallaven mai ni un sol dia en tota la seva vida. Ara molta gent troba excuses fàcils per no anar a treballar. Mireu, no tothom és simpàtic, no tothom és col·lega, però la feina s'ha de fer igualment. Ja sabem que a casa us estimen molt i us diuen que sou perfectes, però ho sento, però no sou així. I nosaltres tampoc. Per tant, si una cosa no us agrada, d'entrada us la mengeu i mireu d'aclarir, sobretot si és greu, si es pot solucionar. Però dir no a la primera no us fa més interessants. Escolta, quins avantatges teniu els joves respecte a una persona de la meva edat i experiència? En tenim? Sí, en teniu. Per exemple, tot el que és el món digital, el domineu? No parlo de l'Insta i del WhatsApp. Parlo d'eines digitals i informàtiques. No ho domineu? Miau. Ja, però tu ets un boomer avorrit. Viejuno! No em coneixes gaire. Però com vas d'habilitats comunicatives, de fer presentacions en públic? Fatal. No m'agrada gens parlar en públic i menys per telèfon. Jo, WhatsApp. Doncs si vols fer de comercial, hauràs de fer trucades i vendre la moto a la gent. No, passo. Jo vull una feina que corri poc i cobri molt. Sí, jo també. Però la cosa no va així, noi. Em faré youtuber i tot solucionat. D'acord, ens veiem a la cua de l'atur, doncs. Va, te'n diré més. És molt cansat tenir treballadors que tot el dia et pregunten què faig? Els primers dies, d'acord, però a partir d'aquí, espavileu-vos. Si sou tan bons i tants títols teniu, ho heu de demostrar. És que els profes us deien el que havíeu de fer? Doncs, nois, això al món professional funciona diferent. Sento dir-vos que les pataletes d'adolescents que a casa us funcionen, al món professional no. Feu el ridícul. És que jo no vull fer el que em demanes. En el món dels adults es dialoga, es discuteix i s'arriba a acords. No qui plora més té més raó. Us animo molt a millorar les vostres habilitats de negociació, perquè la gent que us veu arribar a l'empresa pensa que sou uns panolis. I si els crideu o menyspreeu, els doneu la raó. Encara que no us ho cregueu, no tots els empresaris són rics. Alguns estan molt fotuts i contracten gent sabent que potser no ho haurien d'haver fet. Però en plan... fake total. Si tinguessin més diners, en contractarien un de millor o amb més experiència. Per tant, aprofiteu l'oportunitat i intenteu entendre que han fet un esforç per contractar-vos. La millor manera és que cada dia demostris que va valdre la pena que et fitxessin. Quan porteu mig any en una empresa, maleireu la universitat, perquè no us va ensenyar tot allò que ara veieu que necessiteu. Però un cop us passi l'emprenyada, ja no hi haurà ningú a qui culpar. Els següents anys haureu d'aprendre pel vostre compte. Cada any que passi quedarà més lluny el que vau estudiar i si no aneu aprenent, estareu perduts.
Com bé diu la dita, s'enxampa abans a un mentider que a un coix. La mentida té molt poc recorregut. El món és molt petit. I quan sàpiguen que has mentit, et fotran al carrer. M'està agradant molt aquest vídeo. Sí, ja. Tots ens equivoquem. I sobretot quan comencem. Més val dir-ho i assumir les conseqüències, que sempre seran més lleus que mentir. Quina xapa, nen. Sí, sento el sermó de papa que us estic fotent, però és que la majoria de gent que hi ha al mercat no ho compleix, això. I les empreses estan desesperades per trobar gent normal. Després, si sap més o menys, ja li ensenyaran. Però si li fallen les coses bàsiques, això és molt difícil de canviar. Per últim, et volia fer una pregunta. Per què creus que t'haurien de fitxar a tu en comptes d'una persona de la meva edat amb més experiència? Perquè tu cobres una pasta i jo cobraré de becari. Pot ser, però això compta poc. El problema real saps quin és? Que d'una persona jove s'esperen ganes, interès, passió, innovació, tota una sèrie de coses que si no tens, prefereixen pagar una mica més i tenir-ne un com jo.